El petit príncep. Quart capítol. En aquestes paraules havia descobert una cosa molt important. El seu planeta, amb prou feines, era més gran que una casa. Això no em podia estranyar gaire. Jo sabia ben bé que, a més dels grans planetes com ara la Terra, Júpiter, Mart, Venus, als quals se'ls ha donat nom, hi ha cents d'altres que a voltes són tan petits que hi ha treball a veure'ls amb el telescopi. Quan un astrònom en descobreix un, per nom li posa un número, l'anomena per exemple l'asteroide 3251. Tinc raons serioses per creure que el planeta d'on venia el petit príncep és l'asteroide B612. Aquest asteroide només ha estat vist amb el telescopi una sola vegada, en 1909, per un astrònom turc. Quan el descobrí, em feu una gran explicació en un congrés internacional d'astronomia. Però ningú se'l va creure, per culpa del seu vestit. La gent gran són així. Sortosament, per la reputació de l'asteroide B612, un dictador turc imposà al seu poble, sota pena de mort, de vestir a l'europea. L'astrònom va tornar a fer la seva explicació l'any 1920, vestit elegantment, i aquesta vegada tothom se'l va creure. Si us he donat tots aquests detalls sobre l'asteroide B612 i us he dit el seu número, és per culpa de la gent gran. La gent gran volen xifres. Quan els parleu d'un nou amic, mai us pregunten res del que és essencial. Mai us diuen quin so de veu té, quins jocs li agraden, què potser fa col·lecció de papallones. El que us pregunten és quants anys té, quan pesa, quan guanya el seu pare. Solament així creuen tenir una idea. Si dieu a la gent gran, he vist una casa bonica de maons de color rosa, amb geranis a les finestres i coloms al terrat. No acaben d'imaginar-se com és aquesta casa. Cal que els digueu, he vist una casa que val tant. Llavors diuen, què n'és de bonica? Així, si es dieu, la prova que el petit príncep ha existit és que era eixerit, que reia i que volia un xai. Quan algú vol un xai, és cosa clara que existeix. S'arronsaran d'espatlles i us tractaran de criatures. Però si els dieu, el planeta d'on venia era l'asteroide 612, quedaran convençuts i us deixaran tranquils amb les seves preguntes. Són així. No cal enfadar-s'hi. Els infants han de ser molt pacients amb les persones grans. Però, evidentment, nosaltres que comprenem la vida ens burlem ben bé dels números. M'hauria agradat de començar aquesta història com comencen els contes de fades. M'hauria agradat de dir, una vegada hi havia un petit príncep que vivia en un planeta amb prou feines més gran que ell i que necessitava un amic. Els qui comprenen la vida, això els hauria semblat més cert, perquè a mi no m'agrada que llegeixin el meu llibre a la lleugera. Em desplau tant de contar aquests records. Ja fa 6 anys que el meu amic se'n va anar amb el seu xai. Si ara intento descriure'l és per tal de no oblidar-lo. És trist d'oblidar un amic. No tothom l'ha tingut un amic. I jo estic en perill de tornar-me com la gent gran, que només es fixen en les xifres. És per aquesta raó, també, que he comprat una capsa de colors i llapis. Costa de tornar-se a posar a dibuixar, a la meva edat, quan no s'ha fet altres intents que el d'una boa tancada i el d'una boa oberta, i als 6 anys. Intentaré, és clar, de fer uns retrats tan semblants com pugui. Però no estic gaire segur d'aconseguir-ho. Si un dibuix pot passar, el següent no s'hi sembla gens. També esguerro una mica la talla. Unes vegades el faig massa alt i d'altres massa petit. Tampoc no estic segur del color del vestit. De manera que tots són provatures. I encara m'equivocaré en detalls més importants. Però això caldrà que m'ho perdoneu. El meu amic mai no donava explicacions. Potser em veia igual que ell.
Però jo, malauradament, no puc veure els xais a través de les caixes. Potser sóc una mica com la gent gran. Segurament m'he fet vell. Fins aviat!